Hola a totes i a tots, soc l'Iria del Río i estic aquí per respondre a totes les vostres preguntes. Em fa molta il·lusió i res, doncs començo amb les primeres que m'apareixen per aquí. Aviam. Ets conscient de tot el que et vindrà ara després de l'èxit de la sèrie? Espero que coses molt bones. No sé si sóc conscient o no, no gaire, perquè una crec que mai és del tot conscient de tot el que vindrà en el futur. I l'experiència em diu que sempre et sorprèn, no? Que de sobte, quan esperes molt, potser no ve tant, i quan no esperes res ve molt. Per tant, crec que hem de deixar que passi el que hagi de passar i tant de bo vinguin coses molt bones. Com estàs vivint la popularitat? Bueno, jo crec que la popularitat aquí la gent és com molt respectuosa i llavors és com que la vius d'una manera relaxada. Jo crec que fa molta il·lusió quan algú s'apropa a tu i d'alguna manera et felicita per la feina feta i té preguntes en quant al rodatge i de més. Llavors, no sé, de moment ha sigut positiu sempre, no? Però me la prenc com el que és, efímera i amb alegria, no? I agraïda per la gent que veu la sèrie, que sou vosaltres i bé, contenta, molt contenta. Què més? Quan vas decidir ser actriu? Vaig decidir ser actriu. És que clar, és difícil dir un dia, no? El dia que vas prendre la decisió en concret. Jo era una cosa que sempre m'havia agradat. Jo vaig fer teatre des de bastant petita com a extraescolar, però així com dedicar-m'hi a allò de dir m'hi vull dedicar professionalment i vull començar a formar-me d'una manera més sèria i de més, va ser el dia que vaig entregar l'últim examen de carrera. Jo vaig fer treball social a la Universitat de Barcelona i quan tenia l'últim examen recordo que el vaig anar a entregar, vaig anar a Nancy Tuñón, em vaig apuntar ja de cara al setembre per començar, diguéssim, el proper curs a formar-me, diguéssim, més sèriament com a actriu. Llavors vaig estar com el primer any, diguéssim, de formació com a actriu, treballant, combinant treballar i estudiar. Sí, jo crec que ho vaig decidir als 22, d'una manera així sèria i contundent. Com és la teva relació amb l'Emma fora de la sèrie? Bueno, doncs la meva relació amb la Dèlia Brufau és molt guai, la veritat, és meravellosa. Espero que m'estigui veient, també un petó, Dèlia. No sé, ha sigut molt positiu conèixer la Dèlia. Crec que per les dues ha estat un descobriment que hem anat fent al llarg de la temporada, que des del primer dia va haver molt bon feeling i molt bona connexió perquè jo vaig arribar ja al primer assaig, no coneixia les noies, i de sobte, ja ho he dit en algunes entrevistes, però em trobo a 7 dones espectaculars, molt diferents entre elles, però totes amb alguna cosa especial. I la Dèlia havíem de fer de germanes i de sobte era com, ostres, trobarem aquesta connexió de dues persones que s'han criat juntes, que venen una mica del mateix origen però que són molt diferents, que realment no es coneixen tant perquè l'han estat 6 anys fora de casa i aquests 6 anys que ha estat fora de casa precisament han estat els anys que diguéssim que l'Emma més ha crescut i més ha canviat, no? Vull dir, està en l'etapa adolescent i és un moment difícil. Llavors, m'estic liant, estic ja començant a respondre preguntes que no m'esteu fent, però jo amb la Dèlia m'hi porto molt bé, l'estimo moltíssim, l'admiro molt com a professional i com a persona també, perquè és un amor. Què has sentit fent aquest personatge tan emotiu? Doncs he sentit coses, he sentit moltes coses, la veritat, perquè ja d'entrada, quan vaig començar a llegir els guions i a veure quin era el viatge emocional que em tocava fer, vaig flipar bastant, perquè es tractava d'explicar una història que crec que probablement toqui a molta gent de prop, a moltes noies i dones que han estat esportistes d'èlit, que han donat tota la seva vida per un esport i que de sobte es lesionen i no poden tornar a jugar o bé viuen la competitivitat d'una manera no gaire sana. Crec que em va semblar un repte molt bèstia perquè crec que és un tema que deu ser molt complicat d'assumir i
i és difícil. Llavors he viscut moltes coses, m'he empapat veient moltes entrevistes a esportistes d'èlit, les relacions que tenen amb els seus entrenadors, com porten viure una lesió després d'això, i he descobert un món amb molta llum i molta ombra també. I bueno, ha sigut molt interessant fer tota aquesta investigació d'un món que desconeixia molt. Què t'ha ensenyat aquesta sèrie? Moltes coses. Moltes coses que m'ha ensenyat. Per començar, m'ha ensenyat sobretot el valor del poder del grup, que era una cosa que ja intuïa i ja sabia, però és cert que ha passat que el rodatge d'alguna manera, el fet d'estar cada dia veient a les mateixes persones, a l'equip tècnic, a l'equip artístic, a les teves companyes, als teus companys, fa que d'alguna manera facis uns vínculs molt potents en molt poc temps, no? Però realment, com que tot el que havíem de treballar a la ficció tenia a veure amb adonar-nos que com a equip funcionàvem millor que per individual, inclús l'Anna, no? Encara que sigui l'entrenadora, és com que quan decideix apropar-se se sent menys sola, no? I crec que el que està aprenent és que potser no ha de guardar-se les coses per ella sola. M'ha ensenyat el poder de què passa quan les dones ens ajuntem i ens escoltem. Saps jugar a l'hoquei? No. No sé jugar a l'hoquei, tant de bo en sapigués, perquè és un esport que em fascina. Des que vam anar a veure les noies, hem estat veient a les noies de Palau, de Manlleu, hem anat a veure partits i la veritat és que m'encantaria, però no. Sé patinar, vaig estar fent amb l'Arnau el coaching de patinatge, les noies han hagut de donar-li més canya, diguéssim, al tema de l'hoquei, però jo no en sé jugar. Sé patinar i he après nocions bàsiques tots aquests mesos veient a les noies i entrenant amb l'Arnau, però no, tant de bo. Et sents a prop del teu personatge? Doncs, com he dit abans, és cert que no soc una esportista d'èlit i no sé com a... no sabré mai 100% com a sent una persona que ha dedicat tota la vida a un esport. Però sí que soc actriu i, vulguis o no, tot i que són professions molt diferents, crec que tenen un punt en comú, i és que quan prens la decisió d'anar-hi vas a fons. Dediques moltes hores, no sempre són bones notícies, has de confiar-hi molt, i crec que en aquest sentit podia entendre l'Anna del que suposaria haver de deixar de fer el que t'agrada per un accident. Llavors, en aquest punt sí que puc connectar amb l'Anna i amb el seu dolor. D'altra banda, el tema de la competitivitat, el tema de la Joana, potser va ser el que més em va costar de tot abordar, perquè deixar una persona en coma ha de ser, imagina't, no? Molt complicat. En aquest sentit, sí que vaig haver de fer una feina com d'entendre d'on naixia tot això, que crec que es pot arribar a entendre, perquè crec que l'Anna també ha sigut una persona que ha estat molt exigida sempre d'alguna manera, o ella s'ha exigit de sobte al top, no? És una tia que ha estat jugant a un nivell professional brutal i que de sobte aquesta autoexigència es pot tornar en contra teva, no? I trobar camins per arribar a l'èxit que són molt qüestionables i que no són positius. I d'altra banda també crec que a l'Anna li passa que torna després de 6 anys i es retroba amb el Germán i amb la Montse i amb gent de la seva quinta, i de sobte se n'adona que tothom té una vida muntada i que ella està una mica fora, diguéssim, d'aquesta inèrcia que segueixen la gent de la seva edat. Crec que en aquest sentit em puc haver sentit identificada amb l'Anna alguna vegada. Com he dit, l'esport i el teatre no tenen tant a veure, o el teatre, el cine, la tele, però sí que crec que hi ha alguna cosa d'això, no? Que no sempre vas al ritme que va l'altra gent a l'hora de fer les coses. Si no fessis d'Anna, quin personatge t'agradaria interpretar? Clar, depèn. Si miro cap avall en edat i penso en les noies, m'agraden tots els personatges, sincerament, però crec que amb la que em sento més identificada i que m'agradaria més treballar és amb l'Emma, perquè m'agrada molt la garra que té, m'agrada molt aquest inconformisme amb el món, aquesta mena d'enfado que té amb tot el seu voltant, i crec que és un personatge molt enèrgic i amb moltes coses per descobrir encara, i
sí, l'Emma. I si mires cap amunt, la Terrats. A mi em fascina el personatge de la Terrats, perquè crec que és un personatge que té moltes capes, i a més la Nora Navas, el fa increïble, i crec que és un personatge que te l'estimes, que emana moltes contradiccions, no? Perquè per una banda se la presenta com una dona molt dura, però per una altra banda tot el que diu té bastanta coherència, però després de vegades pots pensar que és massa, no? Però després és un personatge que sempre està allà, no? Quan se'l necessita, amb la Berta, amb l'Anna. Llavors crec que és un personatge que genera contradicció i això ja d'entrada m'interessa i m'agrada. Costa molt plorar si no vols? Depèn, jo crec que depèn, que això de plorar o no plorar depèn molt del dia que tinguis, però crec que és una cosa que s'exercita, no? Jo crec que com més experiència tens i més seqüències fas i més acostumada estàs a treballar, diguéssim, amb els tempos que marca la tele, que sempre solen ser com bastant apretats, crec que és alguna cosa que si tu exercites cada vegada agafes més confiança i confies en que ho podràs fer. I crec que en aquesta sèrie era molt... Després crec que també depèn molt del company o la companya que tens davant, que hi hagi aquella connexió, aquella cosa d'escolta, que de sobte tens algú davant que t'està mirant als ulls i passen coses i de sobte involuntàriament estàs emocionalment allà. Llavors, costa, depèn. Què és el que costa més d'actuar i les escenes de sexe et tallen molt? El que costa més d'actuar suposo que té a veure amb el cansanci, no? Quan vas molts dies a rodar continuadament i et lleves molt d'hora al matí i són uns horaris que d'alguna manera poden fer que al final de la setmana estiguis molt cansada. El cansanci potser és com el pitjor enemic per mi a l'hora d'actuar, perquè necessito energia, encara que l'escena sigui íntima o encara que l'escena sigui com sigui, necessites estar viu i necessites estar amb energia. Però bueno, aprens també a estar-hi sense tanta energia. I les escenes de sexe em tallen molt. No especialment, sempre tallen una mica, aviam, les coses com són. Però si tens una companya o un company amb el que fas l'escena que es talla amb tu, que d'alguna manera, que sempre és així, no? Perquè sempre hi ha com una mena d'inquietud, llavors d'alguna manera busques la complicitat en la persona amb la que estàs, i després que l'equip és molt respectuós, i penseu que, diguéssim, que tot l'equip se sol quedar un equip reduït, que cuida molt, diguéssim, que estiguis còmode, i em sento bastant còmode, la veritat. Quants anys tens? Tinc 32 anys. Sí, 32 anys, soc del 87, i això, i tinc 32. Què més? Em recomanes alguna sèrie que t'agradi? I tant! Aviam, sèries que m'agraden. Ara mateix estic veient la segona temporada de Big Little Lies, que és una sèrie d'HBO, que té un elenc d'actrius meravelloses i que a més hi ha com molta tensió. És també una sèrie de dones. Estic veient bastantes sèries de dones últimament perquè, per sort, cada vegada se'n fan més i hi ha coses molt interessants. Què més? Per mi la meva sèrie preferida, l'altre dia ho parlàvem amb la Dèlia, em deia, recomana'm alguna cosa. 6 Feet Under, a 2 metres sota terra, és la traducció. És una sèrie també d'HBO que parla d'una família que té una funerària i per mi és la millor sèrie que he vist mai. És com la mare de les sèries, de quan es van començar a fer aquestes sèries que quasi, vull dir que no que quasi, sinó que a vegades inclús milloren al cine, no? I Six Feet Under per mi és la mare de totes aquestes, em va fascinar, crec que és un viatge vital i emocional brutal i que n'aprens molt de veure aquesta sèrie. I què més? Aviam, continuo. Fareu segona temporada de l'hoquei? Tant de bo fem segona temporada de l'hoquei. Jo crec que depèn de vosaltres i d'altres factors, suposo, però sí, jo crec que ganes en tenim totes, o sigui que esperem que sí. Amb quants anys vas començar a actuar? Actuar? Probablement des que soc un moc així de petit, però actuar professionalment des dels 22-23.
Ets la més gran del grup. Per què les jugadores són... Perquè les jugadores són superjoves. Quina relació teniu entre vosaltres al rodatge? Doncs tenim una relació molt bona, la veritat. Jo em vaig incorporar una mica més tard, llavors sempre hi havia aquell nervi, no?, com de, ostres, aquestes noies ja porten coneixent-se un mes i alguna cosa, i ara arribo jo, la nova, i bueno, hi havia una mica d'inquietud de veure com... Bueno, de veure com ens acolliríem, no?, o com m'acollirien elles, no?, també. I la veritat és que des del minut zero, o sigui, va ser tan bonic el dia que ens vam conèixer i van ser tan generoses totes. I llavors tenim una relació, bueno, cada relació és diferent, no? Vull dir, individualment amb cadascuna tens... Sempre les relacions són diferents, però com a grup ens entenem moltíssim i crec que tant elles com jo és com que ens hem obert en molts sentits emocionalment i ens cuidem les unes a les altres, inclús passat el rodatge estem en contacte i ens anem veient i anem de festa i fem coses, vull dir que sí, que sóc la més gran però crec que m'he integrat entre les joves. Com va anar que t'escollissin a les de l'hoquei per interpretar a la millor jugadora del món d'hoquei? La millor jugadora del món. Cada vegada que ho llegeixo em quedo com, uau. Vaig fer un càsting i el vaig passar i em van trucar i em van dir que m'havien agafat. I al càsting vaig fer precisament l'escena del capítol 2 del discurs amb les noies al vestuari quan l'Anna les deixa tirades a mig partit i després apareix i els diu a cadascuna el que veu, no?, de cadascuna d'elles. Aquest va ser el monòleg que vaig fer al càsting. El Germán trencarà amb la parella de l'Anna? Ah, perdó. El Germán trencarà amb la parella per l'Anna? No ho sé, no us ho puc dir, és un spoiler. No ho sé. Què en penseu vosaltres? Trencarà amb ella o no? Hauria de fer-ho? No hauria de fer-ho? No ho sé. Crec que és d'hora per tenir una resposta encara. Per què ho van deixar estar si ja es veu que hi ha química? Bueno, perquè a la vida a vegades crec que les coses no sempre surten quan... Bueno, els camins, jo crec que els camins són diferents de vegades, no? I que et trobes amb una persona i pots tenir molta complicitat, inclús sentir coses o inclús enamorar-t'hi, però que en aquell moment hi hagi com una mena de xoc d'interessos, no? Que l'Anna en aquell moment volia evolucionar com a jugadora i professionalment necessitava sortir del poble per créixer. I potser aquella era la seva prioritat en aquell moment, no? I no quedar-se només perquè s'ha enamorat d'un noi. Penso que a vegades les circumstàncies fan que les coses no s'ajuntin quan suposadament s'haurien d'ajuntar, però pot ser que el temps et torni a retrobar, no?, amb alguna persona especial. La sèrie té molt marcada la reivindicació de l'esport femení. De fet, ja va començar promocionant-se així. Creus que pot ajudar a donar més visibilitat, no només a l'hoquei, sinó també a l'esport femení en general? Sí, evidentment. Jo crec que en els últims mesos s'ha parlat més d'esport femení que en els últims, no ho sé, els últims anys, no? Últimament sembla que per fi s'està començant a donar una mica de visibilitat a totes aquestes dones que lluiten i que s'hi deixen la pell i que mereixen tenir el seu espai i que l'esport femení hauria de promocionar-se molt més i que també fos un negoci, no? Que fos rentable i crec que la sèrie sí. L'altre dia estava a l'aeroport d'Eivissa i se'm va apropar una nena que tenia 13 anys i em va dir: ostres, miro la sèrie, soc superfan i a més soc jugadora d'hoquei. I vaig pensar, ostres, és que hi ha tantes noies, i ara estem parlant d'hoquei, no?, que és un esport molt concret, però imagina't tots els esports, i penses que per fi, em deies que, clar, parleu de nosaltres, i dius, ostres, que per fi hi hagi una sèrie que parli de tot doni visibilitat a tot un grup de noies que a sobte veient-les se senten superidentificades, em sembla molt pioner, la veritat. El Marc Clotet està seguint el live, que ho sàpigues. I si el saludes? Marc! Hola, guapo! Què tal, com estàs? Bueno, és que clar, avui ens hem escrit perquè hi vam veure el capítol i l'hem comentat. T'envio un petó molt fort. Mua!
Passa el mateix amb les relacions sexuals entre les noies, que segurament ha ajudat molt a normalitzar les relacions lèsbiques mostrant-ho amb molta naturalitat, sense limitar-ho a més a una sola noia, sinó a diverses jugadores. Sí, estic d'acord, avui parlava justament d'això. Crec que és molt clau aquesta trama, Lorena, Flor, Gina, perquè és això, no és només una, no? Són tres. I a més, el conflicte no és que surtin de l'armari, sinó que ja és el conflicte que hi ha entre una relació entre noies, com podria ser qualsevol altre tipus de relació. Llavors crec que aquí sí que és com obrir la porta i generar referents, no? per totes les noies que busquen aquesta normalització, no? I que ja és hora que arribi definitivament, perquè no té cap sentit que no sigui així. Des que va començar la sèrie t'has fet feminista? Ja era feminista abans de començar la sèrie? Ja ho era. Crec que... Sí, és que no tinc cap dubte. Ja era feminista, crec que d'alguna manera néixer dona ja et fa d'alguna manera apropar-te al feminisme. Sempre has volgut ser actriu? No, he volgut ser moltes coses, però moltes. Quan era petita volia ser farmacèutica, després vaig voler ser pilot d'avió. Després vaig estudiar treball social, vaig començar dret. M'han interessat moltes coses, la veritat. També m'agrada molt escriure. M'han interessat coses molt diferents al llarg dels anys, però al final actriu, diguéssim que ser actriu és el que més ha pesat i el que més hores li he dedicat i el que em dedico a dia d'avui. És molta pressió rodar amb actors consagrats com la Nora Navas? No. La veritat és que amb la Nora, a veure, no diré que els primers dies no tingués un puntet, sí, de pressió, sí, és veritat, sí que en tenia una mica de, ostres, vaig a rodar amb la Nora, amb l'Àgata, amb el Juli, doncs actors que he vist tota la vida, no? I que segueixo i que admiro i que crec que fan una feina excel·lent. Però m'he trobat amb gent tan absolutament propera i tan generosa, perquè ho són molt, la veritat, tots i totes ho són. I amb la Nora ens ho hem passat molt bé, hem rigut moltíssim i estic desitjant tornar a coincidir amb ella perquè és com ens ho passem molt bé, però molt. Entre toma i toma riem molt. Els papers de les dones que fan de mares a la sèrie també són més protagonistes que els papers dels pares, en general. Són dones fortes que tiren endavant molt bé. Sí, és cert. És cert, crec que també és molt necessari que comencin a haver referents de dones de diferents edats que parlin de la maternitat, que parlin del que és ser mare o de la no maternitat i crec que en aquesta sèrie està molt bé que existeixin aquestes dones que representen un tant per cent molt elevat de la societat i m'agraden i m'interessen molt també aquestes trames. Quina és la teva sèrie? Ja ho he dit, la meva sèrie preferida és Six Feet Under. I pel·li? La meva pel·li preferida. Aviam. Una de les meves pel·lis preferides és Revolutionary Road, de Sam Mendes, amb Leo DiCaprio i Kate Winslet. El Sur, de Víctor Erice. I què més? Quina pel·li més? La meva preferida? No sé, en tinc moltes. Lost in Translation, m'agrada molt. És que n'hi ha moltíssimes, no ho sé. Hi ha moltes. Per què van escollir el trap per la sèrie? Té a veure amb el tipus de personatges que ens ensenyen?
Bueno, inevitablement el trap està a l'ordre del dia, no? És la música que escolta, és una de les músiques que escolta la gent jove, llavors crec que era important que els referents que trobeu, diguéssim, quan enceneu la tele i veieu la sèrie, que siguin referents propers i que us agradin i que us facin sentir identificats. Llavors crec que s'ha escollit el trap perquè precisament està com molt a prop, no?, de tots i totes ara mateix. I sí que té alguna cosa com de... que amb l'esport encaixa molt bé, no? De sobte pels plans que estan les noies jugant i com que encaixa molt bé. Com acabarà la denúncia que sembla que li farà la família de la jugadora portuguesa que va quedar en coma un temps, tot i que ja hem vist que ha sortit del coma? Clar, no us puc adelantar això tampoc perquè és un spoiler, però no sé. Clar, és complicat, ara ha sortit del coma la Joana i la família la denunciarà, evidentment, i sembla ser que la Montse ja han quedat que han de parlar del tema i ja veurem com acaba, No us vull adelantar res perquè si no tindrà gràcia. En quina sèrie t'ha agradat més treballar? A les de l'hoquei, la Riera, la Catedral, Pop Ràpid, Amar en tiempos revueltos, Las chicas del cable... És que cada sèrie és tan diferent, t'agafen moments vitals tan diferents i coneixes a gent tan diferent i aprens coses superdiferents perquè depèn molt del moment vital en el que estàs. Llavors el que he pres a cadascuna d'elles és molt diferent, no puc dir que una m'ha agradat més que una altra. Sempre alguna és més especial que una altra, però bueno, només diré que aquesta ha sigut molt especial, moltíssim, perquè ha estat treballar a casa, en català, amb un grup de noies molt joves que estan plenes de vitalitat i d'energia i això a mi m'ha donat com molt punts i molta... no ho sé, m'han donat un xut d'energia brutal. Llavors aquesta ha estat molt especial, però les altres també per altres coses diferents. L'Anna superarà la lesió? Superarà? M'agradaria saber-ho a mi també. Si hi ha una segona temporada ho descobrirem, perquè jo no ho sé, la veritat, no en tinc ni idea. Seria genial, la veritat, que l'Anna es pugui recuperar i operar-se i, en fi, tant de bo. En quant temps s'ha rodat la sèrie? 3 mesos. Vam començar a rodar al gener, febrer, març. 3 mesos molt intensos i molt plens de coses boniques i de convivència, bàsicament. Aviam... Ai, un momentet... Creus que passarà com amb Merlí, que molta gent es va interessar per estudiar filosofia i que amb aquesta sèrie moltes noies voldran jugar a l'hoquei? Jo crec que sí, ho hem parlat bastant això, no? Hi haurà un boom de l'hoquei de sobte. És probable que hi hagi moltes noies que de sobte els hi piqui, no? I diguin, ai, vull provar aquest esport, perquè de sobte ens ha passat a nosaltres també fent-ho, No em plantejo posar-me a jugar a hoquei ara mateix, però sí que d'alguna manera és un esport que visualment és molt atractiu i entra en ganes, no?, com de posar-t'hi, però sí, pot ser, i ja no només a l'hoquei, jo crec que pot ser una sèrie que incentivi molt l'esport en general, i tant de bo, perquè és una cosa molt positiva. Com s'ho van prendre a casa teva, això de ser actriu? S'ho van prendre bé, s'ho van prendre molt bé. Crec que sempre hi ha una cosa com de... com de desconeixença de la professió i que ells intueixen d'alguna manera que és una professió que al desconèixer com funciona tendeixen molts pares, no, com a dir-te que
que estudis alguna cosa més segura i de més. En el meu cas, sempre han respectat molt com el que jo he volgut fer i sí que estudiar... Jo sempre estudio... O sigui, jo vaig anar a la universitat i vaig estudiar altres coses, però quan vaig acabar vaig decidir que volia fer això, que no em volia quedar sense fer-ho. Llavors els meus pares sí, em van donar molt suport. Em pregunteu si és una sèrie que només es veuen les noies. Sí, és una sèrie que clarament les protagonistes són dones i les històries diguéssim, que s'expliquen són històries que els hi passen a les noies i a les dones de la sèrie. Els homes en aquest cas estan en un pla potser una mica més secundari, que també intervenen i que també tenen les seves trames, però sí, crec que és un tret característic de la sèrie en aquesta primera temporada i és que els conflictes estan explicats des del punt de vista de les dones. Sí. Aviam, què més? La qualificaries com una sèrie feminista? Sí, clar. Evidentment crec que és una sèrie feminista, principalment també pel fet que totes les protagonistes siguin dones i les històries s'expliquin des del punt de vista i el prisma de les dones. Crec que això ja li dona un punt de vista més que feminista, perquè n'hi ha molt poques que ho facin. T'agraden les pel·lis introspectives, pel que veig. Tu també ho ets? Sí, pot ser, no ho sé. Possiblement sí, i sí, possiblement soc bastant de fer-me preguntes, sempre ho he sigut. I les pel·lis que d'alguna manera em generen conflicte m'agraden. Saps? Que les pel·lis que veus i et plantegen coses que no t'havies plantejat o que de sobte posen en conflicte creences que tu tens. Dius, ostres, estava molt segura que pensava això i de sobte m'estàs fent trontollar. M'agrada que les pel·lis em facin trontollar, la veritat. Molt bé, doncs jo crec que hem arribat fins aquí. M'heu fet preguntes molt interessants, m'han agradat molt. I res, enviar-vos un petó i una abraçada molt fort a totes i a tots. Gràcies per ser aquí aquesta tarda i continueu veient els 4 capítols que ens queden perquè realment penseu que nosaltres hem rodat amb cronologia i que a mesura que anàvem passant els capítols ens anàvem creant més vincle, ens anàvem estimant més i crec que la recta final és molt emocionant i esperem i tenim ganes de que us arribi igual que ens ha arribat a nosaltres fent-la. Així que res, un petó molt fort i em despedeixo de totes i tots. Adéu!